Aquest 2025 fa 100 anys que es va signar el Comitè d'Acció de Lliure Aliança, un pacte que podia haver canviat la història de Catalunya i el País Basc. T'explico per què. Estem a una reunió secreta, 1925, a París. Un grup d'independentistes catalans, sindicalistes i bascos es troben per signar un acord revolucionari. Quin és el seu objectiu? Enderrocar l'estat espanyol i proclamar la independència a Catalunya i al País Basc. Però què hi havia darrere de tot això? Finançament internacional, un pla militar, traïcions i un desenllaç inesperat. T'ho explico tot en aquest vídeo, però anem al context. Estem a la dictadura de Primo de Rivera, 1924. Francesc Macià i molts altres líders independentistes es van haver d'exiliar. Estat Català, la seva organització, actuava en la clandestinitat. Però, lluny de rendir-se, Macià i els seus aliats estaven tramant un pla que podia canviar-ho tot. A finals de 1924, Macià va contactar amb un grup financer internacional. I aquí arriba la part interessant. Aquests financers li van oferir diners, armes i logística per muntar un exèrcit de milers d'homes. Però, com tot en aquesta vida, hi havia un però. Els financers volien aprofitar-se de l'economia espanyola, especularien amb la seva caiguda i s'enriquirien. Era arriscat, però l'oportunitat pels catalans i els bascos era única. Macià necessitava, però, aliats forts i va buscar els millors. Les comunitats catalanes d'Amèriques, que ja finançaven Estat Català, els sindicalistes de la CNT, amb qui compartien un comitè revolucionari i xarxes clandestines, i els independentistes bascos de Berri. El pacte era revolucionari. Com hem dit, el seu objectiu era proclamar la independència a Catalunya i al País Basc i establir-hi repúbliques independents i socialment avançades. Els detalls del pla eren els següents. A Catalunya, els rebels creuarien la frontera armats i un vaixell carregat amb vehicles i armament pesat desembarcaria a l'Empordà. Al País Basc, un grup simularia un peregrinatge a Lourdes per passar armes, mentre un vaixell desembarcaria armament al port de Bilbao. Tot això es preparava en secret durant mig any de reunions. Però al juliol, els financers van retirar el seu suport. Sense diners ni recursos, la CNT va declarar que el projecte estava mort. Tot i això, no tothom es va rendir. Joan Garcia Oliver i altres anarquistes van seguir apostant pel pla. Però la direcció de la CNT va decidir buscar altres opcions, insistint en un alçament a escala estatal amb nous aliats. Aquí és on Estat Català i la CNT van formar el Comitè Revolucionari de París, amb el Partit Comunista Espanyol. Es volia aconseguir finançament de la Internacional Comunista. Fins i tot, Macià i Ventura i Gasol van viatjar a Moscou per reunir-se amb figures com Bukharin i Andreu Nin. Però el secretari general del PCE, José Bullejos, els va trair. Després del fracàs de la Sant Joanada, Macià es va centrar en els fets de Prat de Molló, un altre capítol decisiu a la nostra història. Aquest 2025, la Fundació Rashida organitza actes per recordar aquesta època fascinant, conferències, noves descobertes i molt més sobre les relacions claus entre Estat Català i la CNT. Perquè recordar és lluitar, i Rashida és arrels, orgull i memòria. No t'ho perdis.